El meu nom és Neus i us acompanyaré esta nit donant la pas als parlamentaris, als que faran els parlaments esta nit. També m'acompanya la Mercè, que anirà traduint tot el que anirem dient en llenguatge de signes. Bona nit, altra vegada. Normalment, i així ha de ser la majoria de les vegades, un enterrament és una cosa trista, apagada, senyal que hem perdut alguna cosa que estimàvem molt. Però normalment no vol dir sempre. Avui som aquí, a Miravet, enterrant el nostre estatut i amb ell tot un procés autonòmic que ja no ens és vàlid. Però no estarem tristos, almenys jo no us hi veig, perquè el que avui enterrem és tot un símbol de l'ofec, la discriminació, el robatori i la manca de sensibilització que rep el poble català dia sí, dia també, per part de l'estat espanyol. Avui enterrem un símbol, però estem contents perquè reclamem allò que els nostres avantpassats van reclamar durant segles, allò que va ser nostre, allò que sentim, allò que estimem, allò que valorem, allò que ens pertany, allò que ens posa la pell de gallina saber que un dia serà nostre. La independència del nostre país, cada dia més a tocar gràcies a tots i totes els que avui estem aquí. En nom de l'Assemblea Nacional Catalana per la Independència a les Terres de l'Ebre, us dono les gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. No ens aturen, no ens han aturat i no ens aturaran, n'estem convençuts. Fa uns moments s'ha llegit el manifest de la marxa cap a la independència aquí dalt, al castell de Miravet, lloc on fa gairebé 10 anys es va iniciar un procés que avui mateix enterrem. No volem un nou estatut. Volem la nostra llengua, volem els nostres diners, volem els nostres símbols, volem el nostre país independent. Per a fer-ho, aquesta nit ens acompanyen gent compromesa i combativa, d'aquestes terres i d'arreu del país. Tots ells compromesos amb la independència. L'acte l'amenitzarem amb un seguit d'actuacions musicals de veus representatives de les Terres de l'Ebre, notes, instruments, veus, persones implicades que volen un país lliure i independent. Ells són l'Eric Vinaixa, el grup Riu en So, Josep Maria Bonet i el pallasso ebrenc Moniato Show, que ha posat el seu toc d'humor fa uns moments. Un fort aplaudiment per tots ells.